Un ase dins d'un vaixell. Mira quin ase tan simpàtic. Té un pèl molt suau. Oi que té unes orellotes molt gracioses? Els ases les mouen per espantar les mosques pesades que els bronzegen prop de la cara. Els ases són uns animals tranquils i molt forts. Per això sempre han ajudat les persones a treballar. Poden arrossegar carros o portar els nens asseguts sobre la gropa. Aquest ase vivia amb un home que es deia Noè. De vegades els fills de Noè li posaven una manteta al damunt i anaven a buscar llenya al bosc. A l'ase li agradaven molt aquests passejos. Pel camí, en Sem, en Cam i en Jafet, que així es deien els nens, agafaven cireres i altres fruites silvestres i les donaven a l'ase. En Cam reia molt quan veia l'ase amb el musell tacat. Per això l'ase acabava fent-li una gran llepada a la cara. Llap! En Noè sempre estava molt enfeinat. Estava construint un vaixell enorme. Déu li havia dit que construís aquell vaixell tan gran perquè plouria molt, moltíssim, tant que tota la terra quedaria coberta d'aigua. Tota la terra seria com el mar. I un vaixell era l'única manera de salvar-se del diluvi. Déu li va explicar com l'havia de fer, com de gran hauria de ser, i on anirien la porta i la finestra. Noè només havia d'obeir Déu. Cada matí en Noè preparava el ruc i anaven al vaixell a treballar. En Noè havia de tallar i clavar molts taulons i el ruc l'ajudava a traginar-los amunt i avall. Va passar molt de temps fins que en Noè i els seus fills van acabar aquell vaixell enorme. Un dia, l'ase es va despertar amb un soroll molt estrany. Algú estava gratant a la porta de l'estable. El ruc es va aixecar i va treure el cap. Era una zebra! I una mica més enllà hi havia una altra zebra. Que estrany! Les zebres mai no s'acostaven a les cases. A la figuera que hi havia al costat del pou hi va veure 2 ximpancers i 2 tortugues i 2... Són 2 tigres. L'ase va començar a bramar tan fort com va poder per avisar tothom del perill. Però ningú semblava espantat. De seguida va arribar Noè. Tranquil, amiguet, no tinguis por, el va tranquil·litzar mentre li acariciava el cap. Aquests tigres no faran mal a ningú. Déu els envia perquè entrin al vaixell que hem construït. I aviat hi haurem d'entrar tots. L'ase va sacsejar el cap mentre es bufegava nerviós. Què deia? Que hauria d'entrar amb aquells tigrots? No. Es va quedar a l'estable mirant per la porta mentre en Noè i la seva família buscaven un lloc dins el vaixell per a cada animal. Durant tot el dia van anar arribant un munt d'animals. 2 elefants, 2 serps, 2 llúdrigues, 2 corbs, 2 conills. Però el que posava nerviós l'ase era que també hi havia 2 lleons, 2 ossos i 2 cocodrils. I els cocodrils li feien molta por. Aquella nit, el pobre ase no va poder dormir gaire bé. Al matí, ben d'hora, va arribar en Noè i amb una carícia suau li va posar la manta i el va portar cap al vaixell. Allà hi havia tota la família amb els equipatges ben preparats. Quan va arribar a la porta, el ruc es va aturar i va moure les orellotes. No, semblava dir l'ase. Ell no hi entrava. Allà hi havia animals molt perillosos. Va, bonic, el va voler convèncer la dona del Noè. Tota la família serem aquí dins, amb tu.
no deixarem que ningú et faci mal. Però l'ase no volia entrar. En Sem i en Cam van mirar de fer que hi entrés, empenyent-lo, però no es movia. Llavors, en Jafet va tenir una idea. Va entrar al vaixell i al moment em va sortir amb una somereta de color cendra preciosa. Mira, veus? Tu també tindràs una companya. Entrem-hi d'una vegada. L'ase es va quedar mirant la somereta, va fer un esbufec i va caminar a l'agroi cap a en Jafet. Poc després, quan tots ja eren dins, Déu va tancar a la porta. L'ase es va adonar de seguida que tots els animals salvatges o domèstics estaven tranquils. Cap molestava el seu veí, ni tan sols els cocodrils, encara que caldria vigilar-los, per si de cas. 7 dies després va començar a ploure molt fort i al cap de poc temps havia caigut tanta aigua que el vaixell va començar a moure's i a flotar. Fora se sentia el soroll del vent. Els trons retrunyen, barrum, i les ones s'estavellaven per tot arreu. Pateixar, pateixar. Però dins tot era calm. Tothom es portava molt bé. Van passar molts dies. Per fi el vaixell es va quedar quiet. Però encara van haver d'esperar una mica més fins que l'aigua es va assecar. Finalment va arribar el dia i Déu va obrir la porta. Noè i els seus fills van començar a obrir les gàbies i els corrals dels animals perquè poguessin anar sortint. L'ase i la somereta van sortir els últims. A poc a poc. El món estava molt canviat. El diluvi havia cobert els boscos d'aigua i fang, i ara haurien de tornar a créixer les plantes. En Noè i la seva família tornarien a construir la seva casa i, és clar, un estable per al ruc i la seva companya. Llavors va mirar al cel i va veure una cosa que mai havia vist. Un preciós arc de Sant Martí de color. D'aquesta manera, Déu els prometia que sempre els protegiria. L'ase va mirar al seu voltant. Allà hi havia la seva família, Noè i la seva dona, els seus fills i les seves dones, i per descomptat, la seva somereta. Sempre estarien junts per ajudar-se els uns als altres, per jugar i per estimar-se. Oi que tu també tens una família? Oi que a la teva família us ajudeu, jugueu junts i us estimeu molt? Vet aquí un gat, vet aquí un gos i un ase. I aquest conte ja s'ha fos.